Hola, soc la Roser Cabré Verdiell, soc aquí a la llibreria Finestres i avui vinc a recomanar, a portar 3 llibres que d'alguna manera m'ajuden a configurar també el que és el meu univers literari. El primer d'ells és Hotel Splendid, de la Marie Redonet, que el destaco sobretot per la proposta d'estil que fa, que és una veu molt lacònica, que explica una història inquietant, quotidiana, però situada en un entorn inhòspit, en un hotel decadent al costat d'un pantà, que crec que representa molt bé l'estranyesa i l'ambigüitat que a mi m'agraden els llibres. D'altra banda, porto Una vegada va ser estiu, la nit sencera, de l'Elisabet Riera. D'aquí en destaco que és una literatura del caminar. Hi ha 3 veus, 3 protagonistes que es van trobant en una caminada a través dels Pirineus, amb una prosa bellíssima i fa un al·legat a favor de l'amor romàntic que ara una mica condemnem. I el destaco sobretot per la prosa lírica, per la poesia que té, sense voler-ho, gairebé. I després porto una bíblia infantil, que és aquesta petita joia de la Lydia Millet, que la destaco molt perquè és una mena d'apocalipsi, una mena de distopia, on l'autora retrata perfectament bé el que és la desídia paternal i com una colla d'adolescents ells mateixos aprenen a viure gairebé per si sols. Entre tots 3, entre aquesta apocalipsi, entre aquesta prosa bellíssima i entre aquesta decadència d'aquest Hotel Splendid, m'hi trobo molt representada com a autora. D'alguna manera tot això també configura Iowa, que és la meva novel·la publicada el 2022 i guanyadora del Premi Finestres.